Avui preparem aquest pastís de formatge de xocolata blanca i préssec amb plus fresc, ja que és... el Dia Mundial del Pastís de Formatge. Sabíeu que el pastís de formatge és un dels postres més antics del món? Els seus orígens es remunten a l'antiga Grècia, fa més de 2.000 anys, on fins i tot es diu que s'oferia als atletes durant els primers Jocs Olímpics com a font d'energia. Amb el pas dels segles, la recepta va arribar a Roma i es van estenent fins a donar lloc a totes les versions que coneixem avui. Per aquesta versió he escollit el préssec, perquè ara és plena temporada de fruita de pinyol i està en el seu millor moment, més dolç, sucós i aromàtic. A més, Plus Fresc aposten per la fruita de temporada i de proximitat, treballant amb productors i pagesos perquè arribi sempre amb la màxima qualitat. A més, el préssec combina perfectament amb la cremositat del pastís de formatge i el toc suau de la xocolata blanca. Això el fa ideal per compartir-lo després d'un dinar d'estiu, en una celebració o simplement per gaudir-ne ben fresquet qualsevol tarda. La recepta completa la teniu a la descripció. Ara, només us falta passar per Plus Fresc i posar-vos mans a l'obra. Bon profit a tothom!